Bon dia, bona tarda o bona nit. Som l'Uri i el César, i sigui l'hora que sigui esteu escoltant el podcast de la Universal. Así es, la vida es así, trempando en marzo y fallado en abril, pero no pienso cambiarme de rumbo cuando triunfaré en el mes de junio. La vida es así, y aunque parezca que no, hay quienes se empeñan en destruir la ilusión, pero no me dejo amargar. Clar, sí. I tant que sí. Sí. Sí, clar. No, com vulguis. Sí, ja està bé. Sí. Sí, de veritat, sí. I tant. Sí. No, com vulguis, ja m'està bé. Sí. I tant, sí. Clar, sí. Sí. Val? Sí. D'acord, quedem així. Val. Sí. Ei, César. Ei, Uri, què tal? Sí a tot, eh? Amb Sí. qui parlaves? Doncs no ho sé. I hear the train a-comin', it's rollin' around the bend, and I ain't seen the sunshine. Principis dels anys 30, Kingsland, Arkansas, Estats Units d'Amèrica. El matrimoni entre Ray Cash i Carrie Clovery sobreviviu com pot. Encara els tapa l'ombra de la Gran Depressió americana. Tenen 3 fills que alimentar, el Roy, la Margaret Louise i el Jack. El 26 de febrer de 1932 neix el quart fill del matrimoni, el J.R., el nostre protagonista d'avui. JR, el de Dallas. Precisament no és aquest, però sí que et diré una cosa. Dallas no està gaire lluny d'Arkansas d'aquí, en el mapa americà, eh? Ja, en el mapa que coneixem, no? Com si diguéssim. Sí, bueno, pensa que les distàncies en Amèrica són molt llargues. Ja. Són tan llargues com diuen? O... Perquè ja saps que hi ha rumors de que els mapes no són ben bé a escala real. Sí, això és cert. Sí. Jo no ho sé perquè no ho he comprovat, però diuen que hi ha països més grans del que semblen. Sí, que Àfrica és molt més gran, no? Que Àsia també, i que no estan igual col·locats. Estan com... Això diuen, sí. Sí, també són perquè... interessos, no? Polítics, a veure, la gent que clar, la Terra és rodona. Llavors, suposo que fer un mapa a escala de com és deu ser difícil. Ei, poca conya, però jo havia pensat alguna vegada mesurar tot. Perquè, clar, com es poden... Bueno, quan era jove, quan tenia 15 anys, 16 anys, vaig pensar, hòstia, me'n vaig amb una cinta mètrica d'aquelles, i vaig pensar que tenia temps. Dic, mira, el dia són 24 hores, dormo 5 o 6 hores, menjo tal, i tot el temps restant és per anar tirant la cinta. Clar, tu imagina, per exemple, imagina que vegis una forma de mapa, imagina la Costa Brava, per exemple, no? Sí. La zona del de Creus i tot això. allò. Per exemple, no? Llavors, clar, has de moure el metro, vull dir, és difícil, pots anar apuntant, fer el dibuix i anar apuntant totes les mesures. Això ho volia fer jo. Home, però i quan creus que trigaries a fer això? Perquè, clar, t'has d'alimentar, no?, durant el procés. No crec que ho fessis en una setmana ni en 2. Clar, jo pensava fer-lo en molts anys, dic, tranquil·lament, però clar, és que no havia pensat que havia de treballar. Ja. Home, a veure, podries anar pescant algun peix de tant en quant per menjar i igual robant alguna poma d'algun arbre, però... Clar. No sé, jo crec que és massa, César? Clar, però saps què passa? Que, clar, si, per exemple, pescar peixos, si em toca després per la Costa Daurada i vaig allà cap a la zona de Tarragona, on... Ventallós, no? Allà on hi ha peixos de 2 caps clar, i tot allò. Clar, igual allà si em venyo un peix d'aquests... Igual després a la nit és fluorescent, no? Podria ser. Fluorescent. Bueno, ens hem desviat, Era el JR de Dallas, no? El JR. Doncs aquest era el quart fill d'aquest matrimoni que estava lluitant... Per tirar endavant, no? Endavant, sí. No com els matrimonis d'ara, que ningú lluita per tirar endavant. No lluita, no. Ara ho tenim tot molt fàcil. Sí, és que, clar, està tot fet. Ara ja... Ens queixem per queixar-nos. Sí, clar. Doncs això, aquest, que és el quart fill, no serà l'últim.
Serà el mitjà, exactament. Vull dir, vindran 3 més darrere. O sigui, seran 7 germans. És el quart, 3 per davant i 3 per darrere. Bueno, abans es portava això, també. Sí. Abans es portava. Clar, sí, bueno, eren èpoques dures, havia passat el crac del 29, estava a punt d'establir-se el New Deal pel president Roosevelt, que era allò per ajudar la gent a treballar al camp i tot això, no? Sí, incentius, no? Perquè l'economia tornés a reflotar després de la patacada. Exacte. Llavors... Llavors la gent, Sí. Animem-nos, avui ens animem. Aquesta nit estic animat. Llavors és en aquest context que ve el nostre protagonista d'avui, no? El JR. Doncs això, ell... Als 3 anys, la família, quan ell té 3 anys, la família es trasllada a treballar al cotó. Eren negres o què? No, Hòstia. la sorpresa, això, eh? Sí, clar, perquè al principi eren els esclaus negres els que treballaven al cotó. Bueno, hi ha un moment que no s'havia abolit l'esclavisme i tot això. Quan ve el cap del 29... Avui en dia està abolit l'esclavisme, sí. Sí, home, clar, ara ja Per favor. no hi ha res, home. Sí. No. El que feien era... El New Deal, per exemple, és per ajudar a les famílies pobres. I pobres no eren només negres, també eren els blancs. Segurament els negres eren quasi tots pobres. Ja, Vull dir, i de blancs pobres n'hi havia havia alguns, també. no? També. També havia Ja. Llavors, la Tot i que família del vivien nostre protagonista... en una granja i no tenien... No, que va, han d'anar, això. i el New Deal es tracta de que et diuen, mira, s'interessa que treballis a aquell camp d'aquest fruit, conreu, de lo que sigui, que és necessari i que t'ajudarà a subsistir. I clar, el que has de fer és primer guanyar-te la terra, i si te la guanyes, Pots després, subsistir. un cop és teva, pots subsistir. Exacte, aquesta és la paraula. Ja. Molt ben pensat, Clar, Molt ben pensat. Clar, la crisi de començar el 29, bueno, pues segurament una mica abans, però bueno, el 29 és el crack, aquell potent. I clar, passen els anys, el nostre protagonista ha nascut el 32, el New Deal comença en el 33, i és una mesura que dura com 5 anys. Allà també consisteix en reformar els mercats financers, redinamitzar l'economia, malmesa per... Bueno, Sí, tornar a fer aflorar... Sí. Pensa que hi ha molts aturats, molts aturats. I, clar, les empreses potents, els que mouen l'economia, entren en fallida. I és una en cadena, van caient totes. Sí. Vale, això seria... Crac espectacular. Sí, exacte. Sí, bueno, fa uns anys va passar Lehman Brothers i aquestes coses, no? Va ser diferent, però també va haver un moment que semblava que el món s'anava a la merda. I una miqueta sí, Sí. Doncs això, el nostre artista, al 38, vull dir que ja té 5 anys, potser 6, perquè ell va néixer al febrer, ja comença a treballar en la família, al camp. Fan el cotó, treballant al cotó. Vinga, nen, a treballar. I aquí ja veiem les primeres influències musicals, perquè ell, a la ràdio, té una ràdio per tota la família, lògicament no tenen televisió ni tenen res, una ràdio i tot. I allà la música que els arriba és el gospel i alguna cosa més, però sobretot gospel. Llavors que el JR es queda a les melodies al cap i quan treballen al camp, amb 5 o 6 anyets en la família, doncs canta. Les va cantant. Ell i la família van cantant. Sí. Allò que hem parlat sempre dels negres feien això al camp de cotó. Aquesta família era blanca. De fet, era descendents d'irlandesos i escocesos. I llavors... Ja havien hagut d'anar Eren blanquets, a Amèrica, no? eren blanquets. Ja, taronges, potser, fins i tot. Segurament, rosats, no? Rosats i ataronjats. Depèn del sol, també. Sí. Arribem a principis dels anys 40 i la seva mare, juntament amb una amiga, com que veuen que li agrada molt cantar i això, li regalen una guitarra. La seva primera guitarra. Bon I un regal. amic li ensenya a tocar la guitarra. Hòstia. Sí. Ja arribar al 44, dic que ja porta 3 o 4 anys en la guitarra, el nostre protagonista ha après ja el suficient per tocar, per composar les seves pròpies cançons i tocar-les, interpretar-les. Molt bé. Sí. Precoç. Sí, en aquest any 44, que ja veiem que apunta maneres, que va tocant, hi ha un succés important a la família que marcarà el nostre protagonista també per sempre. Perdó, Digue'm. És una tragèdia o què? Bueno, ara no t'avancis. Ja, bueno, no, ja, però jo potser pregunto, potser perquè serà a veure, algú quan hi ha un succés important...
Ja. Pot ser guai, molt guai, o Podria ser. pot ser rotllo... Bueno, no sé jo. Depèn de per on tu miris. Ja, depèn amb quin ull ho miris, no? Bueno... Uf, he tocat un tema conflictiu. No. Resulta que el germà gran, el Jacques, Sí. al 44 ja era una mica grandet, 15 anys tenia. Treballava a un molí que hi havia allà, al molí. Vale. Llavors, hi ha un matí que el pare, per circumstàncies laborals, ha de marxar, segurament a vendre els productes que tenen del cal, la família, i se'n va al molí. Però abans d'anar, el JR, el nostre protagonista, Sí. i la seva mare, li persuadeixen perquè no vagi. No vagis. Tenien un pressentiment o No, alguna cosa, però no? d'anar, sí, exacte. Havien tingut... Les energies... Sí, mals auguris. Sí. Uf. Li van insistir que no vagis, que tal, que sí... No. Alguna cosa bona no està a punt de succeir. Ja. Clar, tothom a vegades pensa, bueno, per això, d'on ho treus, això? Vull dir. Ja. Llavors diu que no, és que la família, a veure, la situació econòmica de la família és precària i tots han de posar la mà. Sí, Hem de hem de posar la feina. treballar tots. I Sí. ell se'n va al molí perquè és el que li toca, Clar. és la seva obligació, i se'n Exacte. va cap al No es pot molí, permetre deixar la feina ni un sol dia. No vingueu amb històries d'energies ni merdes, No, clar. Jo vaig cap allà a treballar i ja tornaré al vespre. Doncs en Jack és arrossegat per una serra de capçal giratori. Hòstia, això fa mala pinta. Bueno, quasi el talla per la meitat. Quasi, o sigui, va fer la meitat de la meitat, o... Potser, no? Bueno, el cas és que va estar uns dies, prop d'una setmana, amb terribles dolors, terribles sofriments, Home, no patiment, m'estranya. i va morir. Hòstia, Va morir. succés tràgic. El nostre protagonista del JR s'estimava molt el seu germà gran. Bueno, és el típic moltes vegades, no? El petit que va darrere del que fa el gran. I això li quedarà per sempre. I sent culpable d'això, sent responsable. Bueno, ells ja li van dir que no anés al molí, però ell volia complir amb el seu deure, no? Ja. Home, sí, és fort, un succés fort. I just en aquest any, com si fos un manament d'algun déu Sí. superior, el nostre amic, el nostre protagonista, es converteix al cristianisme. En 15 anyets... No, 15 anyets no, era més jove. Bueno, es converteix al 12 anys tenia. Es converteix al cristianisme. Va a l'església bautista del central d'allà, de Dalles, allà, a Kansas. Sí, i es fa... ja sé on és. Sí, Va veure la llum, no? a veure la llum. Va veure la llum i va dir, aquí està el camí, Sí, el Salvador. El Salvador el que no va salvar gaire el seu germà, però potser a ell sí que el va salvar d'altres Però tiene una cosa, Digue'm. el nostre protagonista és quan comença a cantar de veritat. A l'església. Et sona això, no? Bueno, sí, em sona que molts han començat a l'església. Sí. Ja. Al final es convertiré en tu i jo al cristianisme. Hi ha sortint d'aquí, ja fan Sí, unes festes l'he els vist, diumenges unes aquí. festes. Una festa... Sí, se sent la música a tope, vull dir. Sí. Home, així... Cita con la vida. Cita con la vida, diu, sí, és veritat. Ja. Doncs això, el nostre protagonista canta i a més té una veu molt alta, com de tenor. No sembla, no?, que sigui el que... Deuria ser quan era... Bueno, quan Sí, no, clar, no tenia era 12 ni anys. adolescent encara. Tenia 12 anys, llavors... Clar, encara tenia veu com... Ve l'època ja que com canvia la Michael veu, Jackson. i no sé, a vegades fa... No, hi ha gent que als 14-15 anys li fan aquells gallos. Sí. I sota... Canvia la veu. I es torna I aquell així. li va canviar per ser... Allò, dels baixos, un baix... Ja. Saps? Sí. Com es diu això? Un Baríton o... baríton baix. Això és molt a baix, no? Molt a baix. Més a baix que baríton. Ja, baríton baix, no? O sigui, o ultratumba, quasi. Sí. Conec algun d'aquests, A l'any Parla 40... així, ei, César, què tal, com estàs? Sí, no siguis dels clients, tio, que després... es No, veuen que no, tots. dic que conec gent que parla així. Què tal, com va? És broma, sempre del carinyo, I tant. A l'any 46, el nostre protagonista continua estudiant, també dedica algun temps a la música i ja ha trobat una feina fora de la part agrícola, diguem-ne d'alguna manera. Ja es dedicarà a portar aigua als obrers. Bueno, Portar aigua, sí, bueno, una feina. Era com una la porta a la boca o amb garrafes?
Perquè a la boca no li deu cabre molta. Amb carretilla i garrafes, no? Segurament. O fins i tot amb un vehicle motoritzat i repartit per allà. Jo tenia a casa un pardalet. Sí. Va estar vivint nosaltres uns quants anys. Sí. Que és una cosa bastant difícil. I me'n recordo que m'omplia l'aigua, la boca d'aigua, i bevia de la boca. O sigui, tu t'omplies la boca Sí, i llavors el feia. ja... Bueno, perquè ells ja estan acostumats també que els hi triturin el menjar Sí. i els hi tirin a la boca. Què t'ha passat? Ho he vist en algun documental. Vale. Són a l'any 1950. El nostre el protagonista ja ha fet els 18 anys. Aconsegueix graduar-se a la Hitch School de secundària, però no va estudiar. La guerra de Corea és imminent. Hòstia. I clar, què fan els americans? Allí està tot jove que estigui preparat, no? Per anar... D'una guerra a un altre lloc, lluny del clar. país. Sí. No? Per Doncs algun això. interès, sí. Sí, i s'allista a les forces aèries com a operador de ràdio. I es dedicarà a transcriure les comunicacions russes. Hòstia, sabia rus o què? No ho sé com ho faria això, però bueno, igual és igual. Jo crec que igual s'inventaven els missatges, Bueno, no? clar. Veien allà escrit allò en rus i deien vamos a atacar al enemigo a las 12:15. Hay armas de destrucción masiva en Irak. Pues igual era un tío que estava traduint Ja. un iraquí, així. Sí. Tanso. I van dir, va, posem això, així segur que cola. Igual el nostre protagonista feia el mateix. Igual sí. Allà s'estarà ben bé 4 anys. T'he de dir una cosa, allà ja no es pot dir JR. Ah, no? No. Ja ha crescut, Perquè- ja es fa dir d'una altra Bueno, manera. no, però no, JR no és de júnior, no és de júnior, no. Ah, no? No. Juan No es pot Ramon. dir... Segurament. No es pot dir JR perquè a l'exèrcit, almenys el primer nom l'has de tenir. Sí. Llavors, en comptes de JR, es dirà Johnny R. Cash. Ah, Johnny R. Cash. Exacte. Ha de clar- ser d'aquí parles. Sí? I llavors, com que està 4 anys allà, li dona temps a fer-se un grupet musical. La base aèria on treballa està a Europa. Sempre lluny del continent americà, vull dir... Sí, clar. Clar, van dir Alemanya, que està més a prop de Corea. Sí. Nosaltres. Ja, Vale. anem cap allà, per Sí. tu cas. Llavors allà tenia la base aèria i ell allà va formar el grup Landsberg Barbarians. I es va dedicar a fer concerts pels vols de la base aèria allà. Per Alemanya, no? Sí, a prop. Baretos perquè que feia- deurien haver-hi per allà. Sí. Bueno, està bé. Un diari militar publica la seva primera cançó, la seva primera canció, que es diu Hey Power, que seria... Sona així, més o menys. A veure, és aquesta d'aquí, la tinc aquí preparada. Hey porter, would you tell me the time? How much longer will it be till we cross that Mason-Dixon line? At daylight, would you tell that engineer to slow it down? Or better still, to stop the train, 'cause I want to look around. O sigui, aquesta és la primera cançó que publica Sí. mentre està a la base Sí. a Alemanya, no? Bueno. I això és un country folk, Sí. no? Dixie, would you tell that engineer to ring his bell? Sí, d'aquesta cançó, Everybody that ain't asleep, qui s'enamorarà then yeah. serà el Sam Phillips, de la Sun Records. Vale? Aquest va escoltar i va dir, ostres, Això sona bé, no? Això sona bé això. Llavors, en aquests moments, el nostre amic coneix a la Vivian Liberto i es casen. I es traslladen a Memphis, curiosament, precisament a Memphis, on està Sun Records. Allà ell es dedica, encara està treballant. La música encara és una cosa... Però es coneixen i es casen de cop o què? O sigui, es coneixen i ja ens casem, no? Això anava així abans, no? Coneixies algú i... Sí, més o menys. Em caso. Més o menys. Fas una família tradicional, catòlica... Exacte. Sí, exacte. Joder, abans anàvem Com força. les de més. Sí. Sí. Llavors es casen, se van a viure a Memphis i ell, doncs, ha de treballar, perquè la música de moment ha fet una cançó només. Ja. Llavors es No dedica dona prou. a vendre a domicili. Allò, A vendre aigua o què? la venda freda, saps? Porta a porta, Sí, va sí. venent. Productes. Sí, productes. De menjar, de roba... No ho sé, tio, no preguntis tant. Bueno, no ho sé. No ho sé. És que t'informes. Ja, no, està És bé. està venedor, bé. és venedor. Sí. Bueno, un venedor ven qualsevol cosa, de fet. Sí. Llavors, la cançó, com havia dit abans, com que arriba Sant Phillips, el decideix fitxar. Llavors el nostre amic encara continua treballant, però pensa, ui, hòstia, això de la música, a veure què. està mal. I Sant Phillips diu, bueno, voldria fer un single, llavors necessito una cara bé. Clar, abans, no és com ara, que dius, és una cançó, llences una cançó.
No, perquè abans la cançó la llançaves en un vinilo. Sí, I aprofitaves i li donaves la volta i veies una cançó. Sí, clar, ja hi havia allà espai, no? Clar. S'havia d'aprofitar. Llavors, el nostre protagonista, quan el Sam Phillips li diu això, en una nit fa una cançó. Hòstia. Cry, Cry, Cry. I va ser una cançó així, una espècie de balada que també va triomfar bastant. Ara ja el nostre amic comença... Bueno, perquè ja saps... Espera, primer, el Sam Phillips va ser el descobridor d'Elvis Presley, del Jerry Lee Lewis... Un caçatalents, un que estava allà al lloro veient que es movia per allà, no? Que es coïa. Llavors el Johnny Rekash comença a sortir amb l'Elvis. No que comença a sortir... No, estava casat, a més. No. Surten com amics, no? Bueno, si te passes a l'altre amic, el Jerry Lee Lewis, aquell sortia i s'hi casava tres vegades a la vegada. Sí, amb les cosines i tal. Sí, ja. No, aquests sortien però com amics, no? Com amics. Bueno, no, és que anaven de concerts junts. Llavors va arribar a telonejar-lo. I aquí és quan diu, bueno, comença a sortir en algunes emissores de ràdio, després apareixen alguns programes de televisió, sobretot dels canals del sud dels Estats Units, és quan diu, ostres, jo crec que he de deixar la feina i centrar-me en això. Potser em puc dedicar a això, no? Exacte. Bueno, està bé. Sí. Llavors, a l'any 55, publica Folsom Prison Blues i triomfa a tot el país. És això, no? Sonaria així, la cançó? Sí, escoltem-ho, sí. I hear the train coming, it's rolling around the bend, and I ain't seen the sunshine since I don't know when. I'm stuck in Folsom Prison, and time keeps dragging on. But that train Country folk... Sí, dona bon rotllo, Sí, de fet, quan he escoltat abans em recorda el grup aquell que hi ha per aquí, els Barroom Buddies. Ah, sí, hem parlat d'ells ja. Sí, countries, influència de Johnny Cash, claríssim. Sí. Així que aquesta cançó va ser també important. Sí. Després vindrà l'any següent, això seria el 56, I Walk the Line. Va vendre més d'1 milió de còpies. El Johnny apareixerà a Grand Ole Opry, un programa radiofònic de música country que es retransmet en directe setmanalment des d'un teatre de Nashville, el Grand Opry. La cuna de country, també. Exacte. Llavors, doncs això és... Es va fent ja un lloc, i... Com ara, programes de ràdio en directe de música. I tant, ara està ple. Amb persones tocant instruments i cantant, Com ara, no amb màquines que ho fan tot? No. Hòstia, sí, hi havia persones que tocaven? Sí. Hòstia, César, abans sí. Parles de l'antiguitat, Això estàs tirant molt enrere. Prehistòria, quasi. Sí, quasi bé, sí. Bueno, diguem prehistòria, que llavors que serien Mozart i els demés. Juràssic, no? Sí. Doncs això, arriba l'any 58 i en Johnny ja havia publicat 50 cançons. El 58, vull dir, si comença a fer les primeres enregistraments al 53, 54... Bueno, 55 és la primera publicació. De 55 al 58, en 3 anys, 50 cançons. Sí. Ja, bueno, a veure, Calamaro va treure un disc de 103 cançons, Hòstia. Però més de la meitat quasi bé no, per gust, no valen, Ja. Però, bueno, sí, clar, però, bueno, estava bé, clar, era un ofici, una professió, no? Sí. Què has de fer si fas cançons? Doncs anar i gravar-les i tocar-les. Sí, doncs ja per aquest temps havia venut més de 6 milions de còpies. Hòstia. Clar, té 50 cançons, bueno, només que vengui... Sí. Bueno, uns quants milers, bastant, de cada cançó. Això és pasta, Això és pasta, no, també? Sí. Arribem al 4 de desembre del 56, que és un dia important. És quan neix és una cosa de corta durada, és algo efímer. Han parlat d'això, $1 Million Quartet Dollar. Sí, em sona, sí. Sí, que era un quartet que es diu que és el primer supergrup de la història de la música, que és el nostre protagonista, Johnny Rekash, amb Elvis Presley, el Carl Perkins i l'he oblidat. Ja està. I Jerry Lee Lewis. Els 4 magnífics. Sí, el supergrup aquest només es redueix a aquesta data. Aquesta data va fer les gravacions en directe i és això.
van acabar malament entre ells o què? O no? No, van acabar de tocar les cançons i ja està. I se'n van a cadascú a casa seva. Però bueno, hi havia perill, però pensa que Jerry Lee Lewis... Sí. Podia portar-te per camins truculents. Aquest home també. Ja. Elvis no. Elvis era molt sa. No, molt tranquil. Era molt sa, sí. I el Carl Perkins... Ahí estava. Algo deuria tenir també. També tenia... Bueno, és anterior al nostre protagonista. Sí. Bé, en aquest any fitxa per Columbia Records. I ells on farà ja discos molt importants com el Fabulous Johnny Cash, que va vendre més d'1 milió de còpies, també el Hints by Johnny Cash i el Songs of Our Soul. Soul. Sembla que una gira que el portarà per Europa, Àsia i Austràlia. El nostre protagonista comença a notar el pes de les gires grans, canso molt, tal, i comença a prendre amfetamines. Bueno, al principi control una miqueta. Jo controlo, no, tranquil, que jo controlo, és només per activar-me. Però clar, ja entrant als anys 60, ja... Als anys 50 havia fet les gires amb els seus companys, amb el seu Plymouth, un cotxe, anaven tots allà, el cotxe dintre. Ja als anys 60 és quan es compren l'autobús, que és algo així com Fuerza 1 o algo així, no me'n recordo, un nom així. Bueno, i és quan comença a usar de les amfetamines. I a més es comença a tornar... Comença a beure compulsivament. Hòstia. Llavors, amfetamines que... Els amics, els companys i tot això, feien bromes per lo nerviós que el veien. Feien bromes. El que ignoraven és que els nervis eren que fetamines a tope. Fetamina i alcohol, no? Sí. I feien bromes en plan... Hòstia, sí, que nerviosa. Aquest paio és molt nerviosa. I l'altre ja... com un boig, no? Quins amics més guais. Bueno, no ho sabia, ignoraven. Ja ho sé, ja. Home, no el deuríem veure, no? Quan es prenia les amfetamines. Segurament no. Igual anava al lavabo del bus, no? Segurament. No, I go to the toilet. Sí. I allà, la fiesta. Doncs aquests anys 60, doncs això són molt complicats, en aquest sentit, És l'època... Però també et dic una cosa, és l'època més bona musicalment d'ell, és l'època daurada. Fa uns discos molt bons... A vegades coincideix. Les èpoques més salvatges amb substàncies també obren part de la creativitat. L'únic que, clar, al final, segurament una mica de factura et passa. Sí. En Ride This Train obté un disc d'or, també amb Rings on Fire, i ja l'any 68, amb el seu directe, aquesta és una obra culminant, At Folsom Prison. És un disc que està gravat el dia 13 de gener del 68, en directe. Fa 2 directes el mateix dia. 2 actuacions. Allà a la presó. A la presó. Sí. Ell, ja pel principi del 60, potser una mica... No, pel quan va treure el single que hem escoltat abans, que era Folsom Prison Blues, ell ja tenia al cap de que ell volia algun dia actuar a la presó. I fins a l'any 67, que li va dir a la companyia vull actuar a la presó, passar uns anys, llavors van buscar la manera i ho van fer. 2 actuacions, 2 concerts el mateix dia, el 13 de gener del 68. Del primer concert es trauran 15 cançons per publicar, i del segon 2. Potser estava més cansat, no? I no sortia ja també, no ho sé. Ja. Llavors d'aquí surt el disc. Bueno, també és veritat que les cançons que té són curtetes. No són cançons de 5 minuts, no? No, 1 minut i mig, 2 minuts. Curtes. 2 minuts i alguna cosa, no. Clar, 15 cançons igual és mitja hora, 40 minuts. Sí. Bueno, està bé. Sí. I llavors, en aquesta actuació participarà gent com el Carl Perkins, la June Carter, que és de la família Carter, és la filla de la família Carter. La família Carter és una família que s'havia dedicat a popularitzar el folk sureño. Una família que feien veus. Tots aquests participen en el disc. Vale? El nostre protagonista, el Johnny, havia conegut la June Carter l'any anterior. Es van fer molt amics i van començar a gravar duets, cançons a duos. D'aquí va sortir un disc de duets, que és Carrie No, o algo així. I van guanyar un Grammy amb una cançó que es deia Jackson. A partir d'aquí, d'aquest disc, diguem-ne recopilatori, perquè eren les cançons que havien fet de duets, que les graven en aquest disc, doncs ella també el recolza, l'apoya
psicològicament, perquè intenti deixar les addiccions. Ja, perquè estava ja una mica... Sí. Anava fort. I l'any 68 és que es casen. L'any mateix any que van fer el disc aquest de la presó, que van fer l'actuació de presó, actuant junts, doncs es casen. Es separa primer de l'altra dona o... Sí. L'altra dona havia tingut 3 o 4 fills i es van separar. I es va tornar a casar. Sí, això passa a vegades. Ara el nostre protagonista ja comença a dispersar-se. Fins ara anava bé, no? Fins ara anava bé i es comença a dispersar. Sí, bueno, a veure, fa coses interessants. Per exemple, fa un programa de televisió de 2 temporades. Comença a l'estiu, al juny del 69 i acaba el març del 71, quasi 2 anys. Que és un programa de varietats, però sobretot basat en la música. I llavors, al començar, el primer que diu és "Hello, I'm Johnny Cash". Sempre diu això, quan comença, la gent aplaudeix... Sí. Està molt bé, està molt bé. Estan mirant diversos capítols. I aquí, doncs, el que fa és entrevistes a músics. Entrevistes, potser seuen així com de manera distesa, parlen una mica, amb la guitarra a la mà, i com si fos improvisat comencen a tocar, i toquen els dos. Potser toquen una cançó de l'artista entre els dos, o una cançó de Johnny Cash entre els dos. Està xulo. I després toca l'artista, fa una actuació, el sol. El problema aquest reflexa també que el nostre protagonista, encara que les cançons ja veiem que és així, el country, el folk i tot això, té una ment oberta. Al seu programa hi ha gent de tot tipus. Va participar Louis Armstrong, Johnny Mitchell, aquella que... Te'n recordes el Pastorius, que va tocar per ella, que era on ell va ser més comedit i més pausat. Johnny Mitchell. Sí, que anaven artistes de... Sí, Bob Dylan. Qui és Bob Dylan? Qui és aquest? No ho sé, però van allà. Ah, també? Sí. Ni idea. Doncs això és una mica això, no? Sí, un programa televisiu de música, diferents estils... Roy Orbison, Roy Orbison, Louis Armstrong, Chris Christopherson també, que també estaven van a tothom, al final van a tothom, no?, aquest programa. Sí. Perquè any així, que et dic que són principis dels 70, que comença una mica a baixar la seva activitat, no musical, però el seu reconeixement una mica. Sí, té aquests programes de televisió i tal, però als 71 ja comença a baixar la cosa. Ell comença a vestir-se de negre, llavors es comença a conèixer com l'home de negre. Sí. El Richard Nixon el convida per tocar a la Casa Blanca. Això donaria per un altre programa, perquè això aquí un embolic. Però bueno, ell va tocar per el Richard Nixon. Sí. Encara que ideològicament... No, perquè ell era... De fet, en aquesta època s'embarca en moltes causes. Per exemple, a la defensa dels nadius, dels indis americans. Sí. A la defensa de la gent que està a les presons, que ja han pagat la seva culpa. Vull dir, de fet, fa moltes cançons. Moltes cançons per ells. Sí, fa bueno, crítica social, no? Les cançons són en part crítica social. Sí, de fet, comença a col·laborar amb moltes entitats benèfiques. Per exemple, buscant la llar per nens autistes, ajudant a les dones maltractades, a buscar un refugi per elles, també a la lluita contra el càncer. Vull dir, aquest home està implicat molt en causes socials, no? De fet, molts guanys els seus els posa allà. Ja està guanyant en aquests moments diners, ja ha fet els discos de la seva època daurada, de la seva primera època daurada. Després trobarem alguna cosa més. És també l'època en què publica Men in Black. Així. Aquí també surt... Sorprèn-me. Bueno, però això ja és més abans. Hi ha aquesta època, com dit, de baixada, una mica de... Sí, van sortint discos, discos fa més de 50 discos. Abans t'havia dit cançons, quan parlàvem de 50. Sí. No està mal, això dona una mitjana d'uns quants a l'any, no? Sí, uns quantets, sí. Llavors, a l'any 85 prova formar un altre supergrup. De fet, és l'únic artista que ha fet 2 supergrups. Hòstia. Igual que també és l'únic artista que està en 3 salons, el Salón de la Fama, del rock, i no sé què, és l'únic que està en 3. No, hi ha un altre més. Per algú serà. Sí. Llavors, en aquest grup està el Chris Christopherson, el Willie Nelson i el Waylon Jennings. Llavors, els 4 fan... Aquest no serà tan efímer com l'altre, que era un dia que van gravar. No, aquest dura des del 86 fins al 95. Home, collons. I fan 3 discos. 3 discos. Home,
Són uns quants anys, Ja no són tampoc 50 discos en 10 anys, no són 3 discos en 9 anys. Bueno. Sí, però bueno, 3 discos Sí. ben elaborats, ben treballats, sí. M'agrada com tires els ulls. Sí. Vale, t'he de dir una cosa, l'any 90 veure, hi ha un... Digue'm, que ja quan et poses així, digue'm. No, l'any 90 comença un altre cop a ser un ressorgiment de l'artista. Vull dir, saps? Si finals dels 50, Bueno, ja puja, 60, va amunt, a tope, a partir del 71, quan acaba els programes de televisió, més o menys comença a ser una mica més... Com deia abans, continuava treballant, però estava més amagat. No tenia aquell reconeixement a les llistes de vendes i aquestes coses. El 90 fa un ressorgiment. Resulta que ell va un dia a col·laborar amb una cançó dels U2, del disc d'Europa. Ja fa com, no sé, un cameo, un cameo de veu. Això està enregistrat al disc d'Europa. Sí, va i canta. I llavors això fa que el porta el Rick Rubin, que era un productor de música rock i també de música rap. Vull dir, res a veure amb el que ell feia. No, però mira, és a partir d'aquí que ressorgeix. El Rick Rubin li fa una proposta i entre els dos, s'emboliquen i surten els American Recordings. La companyia discogràfica del Rubin és els American Recordings. Llavors el primer disc és el de Johnny Cash en aquesta nova època daurada, crec que és el 94, fa l'American Recordings. Llavors fa uns quants discos. L'Unchained, en el que toquen la música, el grup que li acompanya és el Tom Petty amb els Heartbreakers. Bones bandes. Sí, també, fa diversos discos, un amb el Willie Nelson, l'American 4, és igual. La cosa és que col·laboren els Nine Inch Nails, col·laboren... I també fa versions de Depeche Mode, amb gent del moment, no? Amb gent del moment. Sí, Beck, vull dir, ja participa al Flea dels Red Hot Chili Peppers, vull dir, és com que es modernitza. La intenció era fer algo molt intimista. Si escoltes els discos és quasi tot és veu i guitarra. Però hi ha algunes coses més, sí. Però també depèn de cada disco d'aquestes, però vull dir, és una nova època daurada. Vale? Arribem a l'any 2003. Què esperes? No espero res. Aquestes cares. El 15 de maig, la seva esposa, la June Cass, mor. El Johnny queda bastant tocat. Ella li va dir abans de morir, al seu llit de mort, li va dir que continués treballant. Llavors això estem parlant que va ser el 15 de maig i ràpidament el Johnny comença a treballar. I grava com a prop d'unes 60 cançons. Collons. Les tenia allà guardades. Fins al mes de setembre, uns 4 mesos. No arribava a 3 mesos i pico. I per què no et dic fins aquí? Doncs perquè el 13 de setembre d'aquest mateix any, del 2003, mor a conseqüència d'una diabetes, unes complicacions, el nostre protagonista d'avui, el Johnny Cash. Que descansi en pau. Well, you wonder why I always dress in black, why you never see bright colors on my back, and why does my appearance seem to have a somber tone? Well, there's a reason for the things that I have on. I wear the black for the poor and the beaten down, living in the hopeless, hungry side of town. I wear it for the prisoner who has long paid for his crime, but is there because he's a victim of the time. I wear the black for those who've never read or listened to the words that Jesus said about the road to happiness through love and charity. Why, you think he's talking straight to you and me? Well, we're doing mighty fine, I do suppose, in our streak of lightning cars and fancy clothes. But just so we're reminded of the ones who are held back, up front there ought to be a man in black. I wear it for the sick and lonely old, for the reckless ones whose bad trip left them cold.
I wear the blackened mourning for the lives that could have been. Each week we lose 100 fine young men. And I wear it for the thousands who have died, believing that the Lord was on their side. I wear it for another 100,000 who have died, believing that we all were on their side. Well, there's things that never will be right, I know, and things need changing everywhere you go. But till we start to make a move to make a few things right, you'll never see me wear a suit of white. Oh, I'd love to wear a rainbow every day and tell the world that everything's okay. But I'll try to carry off a little darkness on my back till things are brighter. I'm the man in black. Històries per anar a dormir. La senyora Tambourine, con l'au austral, regressa cada hivern en busca de millors condicions climàtiques. Marillion havia estat una ciutat freda, però d'això ja fa uns quants anys. Una època en la que la moda soviètica era l'última moda. El fred siberià, el tossivago, el caviar, l'hoquei sobre gel, els escacs també sobre gel, el vodka, el pigargo gegant, la kalinka, la balalaica, la gosseta laica, feien furor entre la població. Ara, tot queda enrere des que la ciutat s'ha convertit en un protectorat californià. De sobte, l'última moda és l'estiu californià, les temperatures suaus, el clima mediterrani, les taules de surf, els taurons, les cases de joc, les noies en biquini, els hipermusculats sobre patins, els Beach Boys. A part d'un clima temperat a l'hivern, Miss Tambourine disfrutava de l'ambient hollywoodès assimilat en complaença per la gran majoria dels seus conciutadans. Els seus 111 hivers comença a notar els índexs de glucosa una mica disparats i sentia que ja era tard per lluir una bona mossegada de tauró a l'esquena o a una cama. L'última moda entre la joventut decidida a californicar-se de ple. Lluir cicatrius ocasionades per la mossegada d'un esqual era total, era ser cool i un passaport a l'èxit social. Aquest sol pensament precedí una tristesa amarga, com de tardor bàltica. A fora, el sol californià vestia els carrers de Marillion a l'última moda. Ven a ensayar a Universal. Oh yeah, oh yeah, oh oh. Ven a ensayar, ven a ensayar. Ven a ensayar a la Universal. Oh yeah, oh yeah, oh oh. Bé, Uri, nova temporada i amb ganes de que ens sorprenguis a tots amb aquests grups universals. Què portes avui? Bé, César, avui et porto un grup que, de fet, se'm va oblidar de posar-lo en la primera temporada, no em va venir a la ment, i un dia pensant en grups que hi havia i tal, vaig pensar, hòstia, però si estan aquí aquest grup i no els hem mencionat. I avui et parlo d'un grup que, bueno, jo crec que no cal... Qui són? Va, espera un moment, que ara t'explico la història. Que fa ràbia, això, que fa ràbia, eh? De qui parles? Qui són? Vols que t'ho digui? Sí. Avui et parlo de Los Manolos. Ostres, clar. Un grup de culte de la música catalana, de la rumba catalana, que de fet tenen els seus inicis a l'any 1989, quan uns quants amics que formaven part de diferents bandes, mira, m'ho he apuntat aquí tot, formaven part de grups com els Elàstics, Alicia Química o la Sagrada Família, grups de finals dels 80 de Barcelona, i es dedicaven, ho feien bastant pop-rock,
però a tots els agradava molt el que era el tema rumbero i la rumba catalana. I la qüestió és que són 10 amics que es van juntar, també amb la influència una mica dels gitanos d'Hostafrancs i alguns que eren d'allà del barri d'Hostafrancs, s'ajunten i comencen a fer versions d'alguns temes coneguts, dels Beatles, per exemple, algun fins i tot de la movida madrilenya, o fins i tot algun tema propi que tenien d'ells, comencen a fer-los en plan rumba. Sí. La qüestió és que feien això, algunes versions i alguns temes propis, i una curiositat és que quan anaven a tocar apareixien a l'escenari, hi havia 2 bateries, hi havia 2 baixos, hi havia guitarristes amb guitarra elèctrica i guitarristes amb guitarra espanyola, i muntaven allà un bon sarau. I a més apareixien als concerts amb 2 cotxes així antics, d'aquells dels anys 70, els típics cotxes dels anys 70, i portaven una vestimenta doncs, de pantalons de campana, patilles postisses, i repartien puros a la gent, saps? I ja era tot era un espectacle anar a veure un concert dels Manolos. Si no recordo malament, quan van sortir al principi de tot, ja anaven amb aquestes pintes, no? Aquests pantalons de campana... Sí, de fet és que era una... Sí, camises florejades amb el coll aquell així, obert, perquè es veu que, clar, es diuen Los Manolos, i jo pensava, segur que tots ells es diuen, un que es diu Manolo José, l'altre es diu Manolo García, l'altre Manel Vidal, però no, cap d'ells es diu Manolo, en realitat. Lo dels Manolos és per una mica la paròdia del típic Manolo espanyol de los años 60-70, almenys això és el que he vist en la seva biografia, no m'ho estic inventant. No, ho he vist allà. I llavors parodiaven una mica l'època aquella del típico Manolo amb unes patilles així de llargues, amb la camisa oberta, fumant uns puros i tal, no? I el primer concert el van fer a una sala precisament d'allà d'Hostafrancs, a Diàmetre 77, es deia, i després anaven tocant en festes públiques que els contractava la gent i festes privades. Quan hi havia sales, no?, de concert. Sí, quan hi havia sales, sí, ara queden poques i has de pagar, a més, si vols tocar. Però, bueno, ells van començar així, i llavors es veu que en una d'aquestes festes els va veure un mànager de la discogràfica RCA, BMG Ariola, o sigui, mítica discogràfica, i va pensar, hòstia, aquests tenen alguna cosa. Llavors, el mateix any, el 89, van gravar per la MTV el videoclip de All My Loving, que era la versió dels Beatles, i així és com una mica van sortir a la palestra, com si diguéssim. Després, l'any 91, van gravar el seu primer disc, Passió Condal. La versió de All My Loving va arribar al número 3 i el disc al número 2 de vendes a Espanya, i finalment aquell disc va ser el tercer més venut a Espanya aquell any, l'any 91. O sigui, el disco de Los Manolos va ser... Home, van pegar fort, va ser... Sí, clar, va ser... A més, també ho diu la biografia, la barreja era una mica d'actitud punk amb senyores de casa. O sigui, saps? Sí, perquè ells, o sigui, aquest estil rumbero i tal, però també tenien una mica d'actitud, una mica del punk que hi havia hagut en els anys 80 i tot això, no? I llavors, el 92, ja sí que segurament la gent que escolti el podcast... L'explosió, allà la gent ho recordarà per la clausura dels Jocs Olímpics, on van cantar Amigos para siempre, i van fer el seu segon disc, que era Dolce Verí. Un moment, hi ha una anècdota, que hi ha un disc que surt amb un títol sobre això que va passar el dia de l'actuació de la clausura. Sí, això de fet és més endavant. Vale, perdó, t'interrompo. Sí. Ja ho tenies. No, el 2017 van gravar un disc que es diu Manolos, pugeu a l'escenari. No, però no em referia a això. Llavors, no, em refereixo quan van tocar per la clausura dels Jocs Olímpics. La gent pujava a l'escenari. Tothom pujava. Sí, no, sí, va ser... Es va omplir. Estaven tocant aquella, com es deia la cançó? Amigos para siempre. Sí, Amics per sempre. Sí, We will always be my friends. Sí, aquesta. Llavors, l'escenari s'anava omplint de gent. Sí, llavors, va ser... És quan surt, em sembla que és el Constantino Romero, sí, que diu... baixin de l'escenari. Sí, por favor, baixin de l'escenari o algo así. Sí. Que és un disc de Manel, que se titula algo así, ¿cómo se llama aquest disc? ¿Cómo se llama? Tu saps quin vull dir? Baixeu de l'escenari? No ho sé, algo així. I és... Bueno, que deu ser... Sí,
Referent a aquell moment. Bueno, perquè aquell moment, home, recordem que van ser els Jocs Olímpics a Barcelona, va ser una explosió a nivell... Bueno, va ser un fenomen mundial, també per com es van fer la inauguració i la clausura i això. I clar, sí, l'Amigos para Siempre, o sigui, va començar a pujar gent a l'escenari, i allò era... Clar, eren els primers Jocs desmadre. Olímpics espanyols. Hòstia, César, aquí t'has passat, Aquí t'has passat. Continua. Vale. Bueno, la qüestió és això. En el 92, el segon disc, van fer la clausura dels Jocs Olímpics, van fer la inauguració dels Jocs Paralímpics, també, i la inauguració dels Special Olímpics. Van començar a tocar en tot això. Llavors, la cançó Amigos para Siempre van ser número 3 d'Espanya, també. Va ser una de les cançons en aquella època que més va petar. I tu a què et dediques? La meva especialitat són els Jocs Olímpics. Toco per Jocs Olímpics. Sí, exacte, per clausures i per... Sí. Hòstia, és aquest? Sí, manam. Un moment. Agafa l'altre millor, sí. L'Álvaro volia pujar a l'escenari també, no? Volia pujar a l'escenari també. Sí, li dic que pugi demà de 5 a 7. Vale, perfecte. És el que té el directe, Sí, és el que té, clar. Vull dir, aquí a la Universal no tanquem mai. Sempre tenim el telèfon predisposat per si algú vol venir a assajar. Clar. Bueno, mira, a partir d'aquí van començar a tocar, bueno, per tota Espanya, evidentment, van anar de gira per tota Espanya, per Anglaterra, Portugal, Suïssa, Bèlgica, França, Romania, Itàlia, Mèxic, Xile, Argentina, Brasil i els Estats Units. Ostres. Tot això arrel de l'actuació una mica dels Jocs Olímpics i d'haver fet un altre disco i tal, doncs van començar a tocar Around the World. Sí. Around the World. Sí. Llavors, el 2002 es commemoren els 10 anys dels Jocs Olímpics. Sí. I actuen a la festa també del no a la guerra. Saps aquella que va sortir tanta gent per dir no a la guerra, no a la guerra? Sí. I al final es veu que hi havia armes de destrucció massiva a Iraq i no sé què, i llavors van dir, vale, sí, digueu no a la guerra, però nosaltres els que manem anirem a la guerra. I bueno, ells van sortir a tocar no a la guerra i també participen en un disc que es va fer d'homenatge al Serrat. 2002. Del 2002 al 2010 també van... I ja s'ha mort, Serrat? No, encara no. Que va fer un disc homenatge, pensava. Bueno, igual era si va ser el 2002, pel seu cas, o jo què sé, els 40 anys, 50 anys de carrera, o vés a saber. Ja. Mira, això em va agradar, A veure si et sona. El 2010 van actuar al Circo Price de Madrid. Oh, sí, Circo Price, sí. Que vam parlar en un dels podcasts. I, de fet, del 2010 al 2017 també van actuant per tot Espanya i també ho alternen amb altres projectes personals que tenen els membres de la banda. Perquè és que recordem que són 10 persones i bueno, també tenen potser altres inquietuds i van fent altres coses. Aquí hi ha un grup d'aquests també, que algun dia parlarem d'ells, no? També? Sí, el Rumba Tarumba, no? Sí. Suposo que dius. Sí, també fan rumba cachonda i per passar-s'ho bé. Però no expliquis gaire d'això per algun programa, no? Sí, no, només he dit que fan rumba cachonda, ja està, no? Rumba Tarumba. Després, el 2017, el que t'he dit, graven Manolos Pugeu a l'escenari, que és un disc que està ple de col·laboracions, des de Mateix Paret, Ojos de Brujo, Los Delincuentes, Gertrudis, La Trova Kung Fu, Sabor de Gràcia... O sigui, un disc amb moltes col·laboracions de gent que ha begut d'aquest grup. Que deies de gent que ha begut. Gent que ha begut. Home, també, segur que han begut. Però vull dir que han begut musicalment d'aquest grup, de l'estil de la rumba catalana. Sí. Perquè quan ells van començar es veu que la rumba catalana no se li donava importància. Tal com en cert moment Paret va tenir la seva repercussió i tal. Després va haver una època, com als 80 i tal, que va ser com una cosa... No tenia importància la rumba catalana. I ells van aconseguir donar-li aquest toque festiu, cachondo, i tornar a posar la rumba al lloc que es mereix, des del meu punt de vista. Després, el 2020, la pandèmia va aturar una mica els plans de gires i d'actuacions. El 2021 van col·laborar al disc de la Marató, el 2022 van treure un nou single, La tia Pepi,
I el 2023 van estar fent gira amb un espectacle que era Jo fui a EGB per tota Espanya. I, de fet, ara el 2024, jo l'altre dia, veient per Instagram i tal, vaig veure que estaven tocant a Mallorca i la gent allà entregadíssima. Cantant, sí, ho he vist. I vamos, que són un grup de culte de la música catalana que han portat la rumba fins al racó més inhòspit del planeta, m'ha dit. Inhòspit vols dir perquè estan aquí ensayant, inhospitalet. Hòstia, que malo, No, bueno, no és tan malo, no està mal. M'ha encantat. T'ha agradat? I si posem la cançó dels Manolos? Sí, de fet, la tinc aquí preparada. Posaré la cançó de Amigos para siempre. Ostres, no la conec, aquesta. No l'has sentit mai, no? És en homenatge als Manolos i als amics. Bueno, és un plaer tenir-los aquí a casa. Sí, home, i tant que sí. Doncs per tots vosaltres, los Manolos. Conocido siempre. Tú, cuando me miras, ahí puedes ver dentro de mí lo que ni yo puedo entender. Yo te he conocido siempre. Amigos para siempre, mi chulo, el be my friend. Amics per sempre, amics de l'Off de Canoret. Para siempre. I feel you need me even when we are apart. Just knowing you are in this world can warm my heart. Best more like not just the summer or the spring. Amigos para siempre. Ven, no queda tanto por vivir. Buenos momentos que podemos compartir, ya solo sé vivir contigo. Sé que tú algún día partirás, pero también sé que jamás olvidarás la amistad que nos ha unido. Amigos para siempre, mi chulo, will be my friend. Amics per sempre, amics de l'Off de Canoret. Friends for life, not just the summer or the spring. Ay, amigos para siempre. I feel you need me even when we are apart. Just knowing you are in this world can warm my heart. Friends for life, not just the summer or the spring. Amigos para siempre. Ven, nos queda tanto por vivir, buenos momentos que podemos compartir, ya solo sé vivir contigo. Sé que tú algún día partirás, pero también sé que jamás olvidarás la amistad que nos ha unido. Amigos para siempre, mi chulo, will be my friend. Amics per sempre, amics de l'Off de Canoret. Friends for life, not just the summer or the spring. Ay, amigos para siempre. I feel you need me even when we are apart. Just knowing you are in this world can warm my heart. Friends for life, not
amigos para siempre. Amigos para siempre. Perversions. Bé, aquest és el primer programa de la nova temporada. Sí, Estem molt segona contents. temporada. Sí, segona temporada. Estem molt contents de començar aquesta temporada amb més energia. Els que heu escoltat el programa ja heu sentit que hi ha alguna nova secció. Alguna novetat, Sí, alguna novetat. anem incorporant sempre novetats. La cosa és no quedar-se encarcarat. Exacte. Anar posant poquet a poquet Sí. coses noves. Bé, com sabeu, aquesta és la secció de les perversions. I res, com ja sabeu tots, posarem una cançó que és una versió d'algun artista famós, interpretada per algun artista famós. Si voleu participar i dir la vostra, doncs, podeu participar sobre qualsevol cosa del programa, però també us convidem a que ens digueu qui és l'autor d'aquesta cançó, qui la interpreta originàriament, que a vegades no és el mateix que l'autor, i, bueno, i si ja sabeu, si ja l'hòstia, si sabeu qui és Qui fa... el que fa la lletra i el que fa la música, doncs també, perquè igual hi ha ja dos és que ho autors. sabeu tot, llavors és que ho sabeu tot. Clar. I llavors, després, qui és qui interpreta Qui fa aquesta la versió? versió, aquí Que està és la la que, gràcia. és la que us posem ara. Així doncs, bon dia, Bona tarda. bona nit, Adeu. Adeu. Necesito saber si hay un cielo que cubre la tierra y el mar. Necesito saber si un astro celeste nos juzgará. Necesito un punto en que mi alma y mi cuerpo se puedan apoyar. Necesito un silencio, alguien que comprenda, que sepa escuchar. Porque la vida se me va y del pasado no voy a vivir. Y con mi tiempo yo quiero sentir. Porque la vida se me va y del pasado no voy a vivir. Y con mi tiempo yo quiero sentir. Necesito agarrarme a la cola del viento para poder volar. Necesito que mañana descubra el misterio, una nueva canción. Necesito saber si hay un cielo que cubre la tierra y el mar.
se me va y del pasado no